El president de Ciutadans, Albert Rivera, també s'ha referit al comunicat d'ETA i ha afirmat que no hi ha víctimes de primera i de segona. Ho ha dit en un acte a Madrid en què ha defensat l'obertura del seu partit als independents de cara als comicis locals i autonòmics, amb referència a la possible incorporació de l'exprimer ministre francès Manuel Valls per optar a la batllia de Barcelona. Fijaos, ¿no? Frente al tándem del desastre en Cataluña y en Barcelona, frente al, en este caso, a Puigdemont y Colau, imaginaos lo que sería pues Ciudadanos o Valls o gente como de esa naturaleza al frente del nacionalismo o frente al nacionalismo y el separatismo. Os hablaba antes de combatir el separatismo y el nacionalismo. ¿Cómo? Así.